Bona vesprada. Actualitzem de seguida les dades de contagis a la nostra ciutat. Primer, algunes altres notícies amb el sumari. Baixen els contagis a la nostra ciutat igual que la resta de la comunitat valenciana, però l'incidència acumulada encara supera els 800 punts. Les defuncions sumen ja 43 algemesinencs. El consistori es suma al pla Resistir junt a la Diputació i la Generalitat per ajudar als sectors afectats en esta fase de la pandèmia. Les dades de contagis de coronavirus continuen altes, encara que les restriccions imposades tant des de la Generalitat com les mesures municipals comencen a tindre efectes. Tot i això, cal continuar sent prudents i responsables. Les dades de coronavirus a la nostra ciutat continuen baixant, tot i que la incidència acumulada continua sent alta. Les xifres que ofereix la Conselleria de Sanitat a data del 7 de febrer són de 61 positius més des de l'última actualització per municipis realitzada el passat divendres. Un total de 241 casos actius per PCR, 92 menys des de divendres. La incidència acumulada és de 881,78 cada 100.000 habitants, 336,32 menys que fa 4 dies. El que sí augmenta en cada actualització són les defuncions, esta vegada 5 més, perquè ja han perdut la vida a causa de la pandèmia 43 algemesinencs. Concretament, al Departament de Salut de la Ribera s'han comptabilitzat 441 nous contagis des del passat divendres. A hores d'ara són 2.057 els casos actius de coronavirus, 784 menys que fa 4 dies. La incidència acumulada de la comarca també baixa i es situa en 791,93. La Conselleria de Sanitat ha notificat 27 defuncions. I encara continuen vigents les mesures restrictives imposades per la Generalitat Valenciana el passat 21 i 25 de gener. Amb aquestes mesures, les reunions socials i familiars queden limitades al mateix nucli de convivència. A més, aquestes trobades en espais públics, ja siguen tancats o a l'aire lliure, estan limitades a un màxim de 2 persones, excepte si són convivents. Continua el tancament perimetral de les ciutats valencianes amb més de 50.000 habitants durant els caps de setmana i dies festius, així com la mesura que obliga a portar mascareta a totes les persones que facin esport dins del nucli urbà des de les 10 del matí fins les 7 de la vesprada. També continua vigent el tancament de l'hostaleria i la restauració, excepte el servei de recollida de menjar que haurà de realitzar-se amb cita prèvia. Els locals comercials també continuen amb restriccions. Estos hauran de tancar a les 6 de la vesprada. No es troben dins d'esta mesura els establiments dedicats a l'alimentació, farmàcies, ortopèdies, òptiques, serveis de perruqueria i de venda d'aliments per a animals. I continuen també tancats tots els centres esportius públics i privats i se suspenen totes les activitats esportives excepte per a esportistes professionals. Així mateix continuen vigent algunes de les mesures que ja va imposar la Generalitat Valenciana el 7 de gener. Continua tancada de forma perimetral tota la comunitat valenciana i el toc de queda es manté a les 10 de la nit. L'Ajuntament d'Algemesí s'adhereix al pla Resistir per a autònoms i empreses de la ciutat i gestionarà 555.000 euros en ajudes directes als sectors més afectats. La Junta de Govern de l'Ajuntament d'Algemesí ha acordat l'acceptació de les ajudes del Pla Resistir de la Generalitat amb el compromís d'aportar l'import de 83.380 euros de participació municipal d'un total de 555.867 euros. Els diners els aporta en un 62,5% de la Generalitat, un 22,5% a càrrec de la Diputació i el 15% restant l'Ajuntament. Una vegada acceptada l'ajuda, l'Ajuntament publicarà les bases en breu i està treballant perquè les ajudes arriben amb rapidesa. Les ajudes estan destinades als sectors més afectats per les noves mesures autonòmiques contra la pandèmia, com l'hostaleria i la restauració, els allotjaments turístics, les activitats turístiques i les activitats artístiques i d'oci.
La participació en el present Pla Resistir serà compatible amb altres subvencions, ajudes, ingressos o recursos procedents de qualsevol administració o ens públic o privat nacional de la Unió Europea o organismes internacionals. Des de la Regidoria de Promoció Econòmica asseguren que volen accelerar els tràmits administratius per a fer possible que es cobren les ajudes el més prompte possible i ajudar així a les empreses afectades. Els serveis administratius municipals relacionats amb les empreses locals, com ara OTEA o ADA, informaran i ajudaran a les empreses que ho necessiten a sol·licitar les ajudes del nou pla. L'Hospital de la Ribera ha fet públiques les dades d'explants d'òrgans i teixits de l'any 2020. Tot i la pandèmia, a l'Hospital Comarcal les dades han sigut molt bones i s'han aconseguit explantar 27 òrgans i teixits. L'Hospital Universitari de la Ribera ha realitzat en 2020 l'explant de 27 òrgans i teixits gràcies a la solidaritat i altruisme de pacients i familiars. Així, al llarg del passat any, els professionals de l'Hospital d'Alzira van dur a terme l'extracció de 8 renyons, 5 fetges, 4 pulmons i 10 còrnies, òrgans i teixits que posteriorment van ser implantats en pacients de diferents centres sanitaris espanyols. Segons ha afirmat un dels coordinadors de la unitat d'explants de l'Hospital Universitari de la Ribera, Rafael Garcés, es tracta d'unes bones xifres de donació, tenint en compte la situació de pandèmia per coronavirus que vivim en 2020. Així, este any, el Centre Sanitari d'Alzira va registrar un total de 5 donants multiorgànics, dels quals 4 es trobaven en situació de mort encefàlica i un en asistòlia controlada. Esta última modalitat permet realitzar l'extracció d'òrgans en pacients que després de la decisió de la família de retirar-li el suport vital entren en parada cardiorespiratòria, un període compatible amb la donació. Recordem ara algunes de les notícies que van tindre lloc la passada setmana a la nostra ciutat. L'empresa Proemisa, ubicada al polígon industrial de Cotes, s'uneix a la lluita contra la Covid-19 amb el desenvolupament del dispositiu anomenat COVID i una línia de productes destinats a la desinfecció mitjançant tecnologia de radiació ultravioleta i purificació de l'aire. Proemisa és una empresa amb 25 anys de trajectòria en el sector de la enginyeria electromecànica i en la creació de projectes d'investigació, desenvolupament i innovació, la qual els ha portat a bastir tot tipus de projectes. Arrel del confinament decretat a març de 2020, des de Proemisa es decideix investigar l'ús de la tecnologia de radiació ultravioleta C, una tecnologia de llum que emet ondes en un rang que elimina els microorganismes, cogèrmens i virus que contenen ARN o ADN i que Proemisa ja utilitza per al tractament i desinfecció d'aigües residuals. Així doncs, es va crear un grup multidisciplinar d'investigació i desenvolupament, programadors de software electromecànica per donar a llum en 9 mesos a COVID, un robot autònom capaç de desplaçar-se a través de les instal·lacions com oficines, habitacions d'hospitals, clíniques, entre altres, i realitzar la tasca de desinfecció. Per a conèixer més a fons aquest dispositiu, hem visitat Proemisa i junt a Toni Jiménez, director del Departament d'Automoció, coneixerem com ha sigut el procés de creació de COVID. Bueno, pues al principi de la pandèmia m'ho han donat compte que un dels sectors que treballa a Proemisa durant molts anys anem a tindre una falta acusada de faena. En Proemisa tinguem un personal altament qualificat en enginyeria i aportar un poquet a la societat alguns productes per a fer-li front al Covid, vam ficar a pensar i a dissenyar com podíem treure un producte que poguera fer front al Covid. Proemisa treballa en diversos sectors, un d'ells és el d'aigües potables i ahí en aquest sector durant molts anys en la desinfecció d'aigües per a després poder reutilitzar per a rec s'utilitzen làmpades ultravioleta en el rango UVC para desinfectar les aigües. Entonces vam estar investigant si aquestes luminàries eren adequades per a fer front al Covid. Vam portar unes luminàries a testejar als laboratoris i les proves que van fer en uns patògens en laboratori m'ho van donar una efectivitat del quasi el 100% d'efectivitat. Entonces, això m'ho va donar peu a treure una línia de desinfecció.
Ja iniciat el confinament a finals del mes d'abril i principis de maig, des de Proemisa es va formar un equip en el que es va reunir tot el talent i experiència de l'empresa per tal de dissenyar i crear un dispositiu capaç d'eliminar el virus del SARS-CoV-2 causant de la Covid-19 de les superfícies de llocs de treball. Moltíssimes hores d'enginyeria. Com he dit antes, tinguem personal en l'empresa altament qualificat. Entonces, al principi van crear un equip multidisciplinar en l'empresa per fer front a este projecte i van crear de diferents departaments de l'empresa, tant d'I+D com programació de software, part electromecànica, disseny, van crear un equip i cada un aportava el seu know-how adquirit durant molts anys en l'empresa per a poder en pràcticament 9 mesos tindre el producte com heu vist funcionant. Així es va crear Covid, un robot autònom que reuneix tecnologies com làmpades ultravioletes C i un sistema Airflow de purificació de l'aire, el qual, en pocs minuts, pot eliminar pràcticament el 100% de microorganismes, entre ells el SARS-CoV-2, virus causant de la enfermedad de la Covid-19. Així tinguem a Covid, que diguem que és el màxim exponent que hem desenvolupat, però a part d'això tinguem altres productes, luminàries de techo para desinfector en despatxos, en hospitals, en altres sectors, sistemes de purificació d'aire que van també empotrar-se en el techo o en superfície, en les parets, per desinfectar els aerosols famosos que tot el món parla. I aquests productes estan tots integrats dins de Covid. Per altra banda, cal recordar que la radiació ultravioleta en llargues exposicions pot ser perjudicial per a l'ésser humà, afectant sobretot els ulls i la pell. Per aquest motiu, Covid també està equipat amb una sèrie de sensors capaços de detectar qualsevol ésser viu i automàticament desconnectar les llums ultravioleta. Junt a això, també està equipat amb càmeres i sensors de 360 graus, el qual li permet crear un mapa de l'espai d'actuació i percebir qualsevol objecte que té a prop i així poder esquivar-lo. Nosaltres, com a empresa d'enginyeria que estem acostumbrats a treballar per a sectors molt exigents en quant a seguretat i temps de funcionament, hem aplicat aquestes seguretats al robot. Com has dit, els sistemes de desinfecció són mal pels virus, però també són mal pels sers humans. Afecta, sobretot la llum ultravioleta, afecta als ulls i a la pell en llarg temps. Entonces, s'ha equipat de detectors infrarrojos que, si detecten calor humà o d'un animal, separen immediatament els sistemes de desinfecció que tinguin en marxa, a part d'una seta d'emergència i una seguretat, si tinguem una càmera 3D que el que fa és protegir l'aura del robot perquè esquive obstacles i no col·lisione en les persones. El robot, diguem que té tres passos per a poder ser autònom. El primer és un mapejat. Se passa, diguem, el robot de forma manual, se passa per les instàncies, ell va creant de forma online, directa, va creant el mapa, va guardant-lo en la memòria. Una vegada passem per totes les instàncies, però on té que desinfectar en un futur, mapegem, o sigui, titxem els punts on volem incidir en la desinfecció, aquells punts on hi ha més trànsit de persones, una sala de reunions, on hi ha més gent i puguen haver més virus, el robot se li programa perquè incidisca més o estiga més temps, el temps necessari perquè la dosis que toque li arribi als patògens que puguen haver en l'estància. Una vegada tinguem el mapejat i el titxat de les àrees, el robot ja és autònom, se fica en mode navegació i li podem enviar automàticament que vaig a una estància, que vaig a una aula en concret i ell tinguem una traçabilitat d'aquesta informació, ell guarda en la seva memòria en tot moment per on ha passat, què ha desinfectat i en quins mòduls de desinfecció ha passat en ozon, que opcionalment se pot equipar el Covid en ozono, en ultravioleta o en Airflow. A més,
També existeix la possibilitat d'equipar a Covi amb un sistema d'emissions de gas ozó. Aquest gas està demostrat ser molt efectiu al moment d'eliminar aquest tipus de patògens. No obstant això, és important conèixer que es tracta d'un gas que en altes concentracions pot resultar perjudicial per a la salut humana. Per aquest motiu, el gas ozó ha d'estar supervisat per personal qualificat i garantir que la concentració d'aquest gas és la correcta quan les persones tornen a accedir al seu lloc de treball. Correcte, l'ozono, com hem comentat antes, és un virucida molt potent, al ser un gas, diguem que se clava per tots els racons de les estàncies, però té una contraindicació, no? Si no s'utilitza per personal qualificat, pot ser, si el ser humà el respira en altes concentracions d'ozono, és perjudicial. Entonces, els recomanem en X lugares que tinguen personal qualificat que se faci càrrec d'aquest virucida, que és l'ozono. Per altra banda, els esforços destinats a crear Covi també han servit per a desenvolupar una gamma de productes semblants com un purificador d'aire o uns sistemes d'il·luminació que combinen l'il·luminació LED amb làmpades ultravioleta C. Covi és un robot autònom que li programem un mapatge d'un hotel, d'un restaurant, d'un centre de majors, d'hospitals. Entonces li programen les estàncies, ell ho guarda en la memòria que té i és capaç de desinfectar en diverses tecnologies. Té tecnologia per ultravioleta C, que és la principal. L'altra tecnologia que té, com he dit antes, és l'Airflow, que el que fa és desinfectar l'aire que n'hi ha, la pol·lució que n'hi ha en l'ambient. Com treballa aquest sistema? Té una turbina que aspira l'aire de l'estància, el passa a través de les llums ultravioleta, matant els bitxos i els virus que n'hi ha en l'ambient, i els filtrem a través d'un filtre EPA i de carboni actiu, que el que fa és purificar i retindre els virus i patògens que n'hi ha en les estàncies, i el tira per la part de dalt de Covi purificat. Conforme estem dissenyant i fabricant a Covi, vam treure unes sublínies que anen en línia en aquesta investigació o en aquest desenvolupament que teníem, com són les luminàries LED, Proemisa és fabricant de LED, entonces hem fabricat luminàries LED que són per a llum ambiental, però porten incorporat un mòdul d'ultravioleta. Estos sistemes també porten les seguretats adequades, control d'accés de persones, volumètrics, que en quan una persona entra dins d'una estància se paren automàticament. Com comentes, estan enfocats per a oficines, com heu vist així, en Proemisa ja tinguem instal·lats algun, per a clíniques dentals, per a clíniques dermatològiques, per a hospitals, centres de majors, se poden utilitzar en infinitat de llocs. Tant el robot Covi com la resta de productes derivats de la tecnologia de purificació de l'aire i les làmpades de radiació ultravioleta són el resultat de 9 mesos de treball. Des de Proemisa s'ha treballat dur per a crear sistemes que puguen garantir l'eliminació de microorganismes i patògens, especialment el virus SARS-CoV-2, causant de l'actual pandèmia que provoca l'enfermetat de la Covid-19. Estem davant del restaurant La Mecedora, el qual ha instaurat una celebració que commemora l'esmorzar tradicional valencià, organitzant de forma regular l'anomenada Festa de l'Esmorzar, un event en el que, a més de gaudir dels millors entrepans, també hi ha actuacions tant musicals com monòlegs. Les mesures imposades el passat 19 de gener en el que obliguen el tancament de la hostaleria ha fet que l'establiment cree una iniciativa en la que els seus clients poden gaudir de la festa de l'esmorzar a les seues cases. Seguiu-nos per tal de conèixer-ho més a fons.
Estem en Sergio, gerent del restaurant La Mecedora. Sergio, en primer lloc m'agradaria que ens contares un poc com surt la idea de portar la festa de l'esmorzar que feu vosaltres a les diferents cases dels vostres clients. Bueno, al final la festa de l'esmorzar que m'ha transferit així en La Mecedora pues, sempre ha tingut molt de component de la nostra cultura, sempre ha sigut molt de convoyet. Entonces, quan vingué el tema del confinament i els tancaments, diguem, de quina manera podem traslladar tot aquest convoyet que se genera al restaurant un dissabte, un divendres, quan ve molta gent a passar-ho bé i a disfrutar dels bocadillos que fem així. I pensarem en que la millor manera seria fer una caixa en un kit esmorzador on la gent s'emportarà tot el pack complet com si estiguera en el bar. Entonces, la frase ha sigut «monta't el bar a casa», ¿no? O sea, compra la caixa, compra el kit y tens pues, desde la servilleta y el mantel propi de la mecedora, el bocadillo, cacaus, olives, beguda i per a rematar el cremaet. Vosaltres porteu ja uns quants dies que ja heu fet així el que és la festa de l'esmorzar. Contamos esta festa, en què consisteix quan la feu així, que es pot fer així en el local. Claro, pues sí, la festa de l'esmorzaret al final consisteix en reunir a distints personatges de la cultura valenciana, com puguen ser els amics de la Ruta dels Esmorzars, com pugui ser el grup local News de Nit, que també han vingut a actuar així a fer música en directe, i al final se tracta de reunir en un mateix espai a distints personatges de la nostra cultura i tot englobat en l'esmorzaret, no? en la nostra menjar per excel·lència junta a la paella. Entonces pensem que bueno, pues això, el tema de l'esmorzar per reunir-ho baix el paraigües, pues que està molt bé. Bueno, m'agradaria que ens contares com ha sigut l'acollida dels clients avui este dia de vindre a recollir el seu kit d'esmorzar. La veritat que m'ha sorprès molt i des d'ací que tinc que agrair a tota la gent que ha vingut perquè la gent avui ha actuat d'una manera superresponsable. O sea, a banda de que els pedidos pues, són pedidos molt xicotets, el que vol dir que la gent no s'està juntant en grans grups, a banda d'això pues, veiem que és un continu riu de gent, però la gent ve una persona, 2 persones com a màxim, agarren el seu pedido i se'n van. Així que des d'ací voldria agrair a la gent perquè la veritat que estem veient que s'està comportant d'una manera molt responsable. Esta és una iniciativa que ha nascut ara per la situació en la que ens trobem, en la que els bars estan tancats i sols poden oferir serveis de recollida o a domicili. Però no sé si, com la situació del Covid està en la situació en la que està i que encara viurem nosaltres una temporadeta, conta'm si teniu pensat mantindre el kit esmorzador per a que la gent pugui emportar-se a casa encara que estigui obert. Pues sí, la veritat que és una bona pregunta perquè justament l'altre dia, el divendres o el dijous, digueren no, podem preparar 3 kits per emportar a casa. Entonces estem veient que la veritat que n'hi ha demanda, o sea, a la gent li agradaria, entonces segurament, no sabem si el kit esmorzador o no, però segur que n'hi ha altres propostes com per exemple la de l'almuerzo escondido, que això és una proposta que anem a treure la setmana que ve, que durant aquestes setmanes de confinament pues, estarem actius i trobarem propostes noves segur. I per últim, per acabar, que ens pugui estar veient, conta'm quin és el procés per a demanar-vos esmorzar, perquè no és l'habitual cridar per telèfon, sinó que teniu la vostra aplicació, conta'm. Sí, entres a lamecedora.com y ahí te fica un botón muy claro que te fica pide aquí. Entonces, le cliques, te porta lo que sería el motor de hacer el pedido y ahí tens distintas categorías. Pues tens bocadillos, tens plat del día, tens el menú y desde ahí la verdad que es súper fácil y súper intuitivo, pues tries lo que vols, tries la beguda, te dona opció inclús si vols algun postre, o sea que la veritat que és una aplicació molt fàcil, molt intuitiva i que a nosaltres la veritat que ens facilita molt la vida. I també percibim que el client, sobretot nosaltres que tenim una part del client que és un client que està treballant, també li facilita molt la vida perquè al final tu te pots fer el pedido des del avui per la vesprada per demà per el matí esmorzar. Entonces tu ja vens a treballar en el esmorzar demanat, pagat i a una hora concret. Entonces, al final, tú, imagina't, pares mitja hora a esmorzar. Tu demanes el teu bocadillo a les 9 i tu saps que a les 9 vens, entres a la replegues i te'n vas. I ja està pagat i ja està tot. Entonces, la veritat que molt bé, molt bé. Molt bé, Sergio, doncs anem a veure com continuo preparant els esmorzars d'avui. Perfecte, moltíssimes gràcies per la vostra visita.
Ja ho han vist, al restaurant La Mecedora podeu adquirir el vostre kit esmorzador i gaudir d'aquest menjar a la vostra casa. Nosaltres no hem volgut perdre aquesta oportunitat i també tenim la nostra encomanda. Vale, ja tens el teu. L'Associació de Jubilats i Pensionistes han celebrat Sant Blai, això sí, amb totes les mesures de seguretat, ja que l'únic objectiu era repartir berenar entre tots els associats des que després gaudiren cadascú a sa casa. Amb ells ens despedim. Gràcies per la vostra atenció. Bona vesprada. Cada any, els majors de la nostra ciutat també celebren el dia de Sant Blai. Com ja és tradició, el dia 3 de gener, els algemesinencs celebren la festivitat de Sant Blai berenant xocolata amb rotllo que anteriorment ha estat beneït per cuidar les nostres goles en els freds dies d'hivern. Enguany, la celebració no ha pogut ser compartida com cada any amb tots els socis de l'Associació de Jubilats i Pensionistes, però no han deixat passar l'ocasió de berenar rotllo i xocolata, però cadascú a sa casa. Així, el Casal Fester va obrir les seues portes per a repartir de forma ordenada i escalonada i amb totes les mesures de seguretat uns rotllos i xocolata per a tots els socis. Més de 800 berenars per celebrar amb la nova normalitat esta data tan assenyalada. No s'ha pogut, però han fet-lo perquè estiguin tots contents i celebrar un poquet. No és igual com quan fem el xocolata, i tots la il·lusió fent el xocolata i tots ahí berenant. Però l'any que ve, si Déu vol, tots hem treballat un poquet bé i crec que ha quedat bastant contenta la gent. Tot ha anat molt perfecte perquè no passi res i que la gent estigui tots contents. Jo crec que... Quants? 600? 800 rotllos s'han fet. Que està molt bé, i la gent ha col·laborat també un muntó. I això l'any que ve, si Déu vol. Amb el desig que el 2022 tots junts puguen celebrar Sant Blai al voltant de la taula, des de l'Associació de Jubilats i Pensionistes es demana a tots que complisquen les normes per acabar amb esta pandèmia.